Hem vingut a Barcelona Cars Gallery, el concessionari de Ferrari Maserati, per veure la nova bèstia de l'escuderia italiana. És el GTC4 Lusso, el substitut de l'FF, el Ferrari amb motor V12 davanter i tracció a les 4 rodes. El motor aquest cop entrega 690 cavalls i a més el cotxe és més o menys pràctic perquè té 4 seients i un maleter bastant decent. Deixeu-me que entri en detalls. La investigació i el desenvolupament han elevat la potència del motor V12 de 6.262 cm3 fins als 690 cavalls. La seva ràtio pes-potència és de 2,6 kg/cavall i el règim de revolucions del V12 marca la línia vermella a les 8.250 revolucions per minut. El sistema 4RM Evo ha sigut integrat per produir el nou 4RM-S, 4 rodes motrius i directrius. La velocitat màxima és de 335 km/h i l'acceleració de 0 a 100 en 3,4 segons. L'interior està increïblement ben acabat i cuidat. La característica més destacable de la cabina és el bellíssim acabat artesanal dels materials minuciosament seleccionats i combinats per enriquir l'atmosfera a bord. I és que un Ferrari ha d'estar dissenyat perquè l'experiència de seure-hi sigui de per vida. Crida molt l'atenció també el sistema d'infoentreteniment, encapçalat per una pantalla multitàctil HD de 10,25 polzades. Inclou la funció Split View, que habilita visionat de continguts en diferents pantalles simultàniament. Pel passatger, la pantalla tàctil a color Full HD de 8,8 polzades pot utilitzar-se per interactuar amb tots els sistemes de bord. El GTC4 Lusso afegeix un major refinament a un coupé, un shooting brake, reinterpretant el concepte amb una forma extremadament àgil i cònica que li confereix una silueta característica. A davant, les òptiques segueixen l'estil dels models actuals de la marca. Les seves llums posteriors bessones decoren la seva cua i treballen visualment amb els tubs d'escapament per dotar-lo d'un sentit d'imponent potència a tota la part posterior. El frontal del cotxe està dominat per una ampla i única reixeta que no només li permet la necessària refrigeració, sinó que també li atorga al cotxe una imatge de potència. Conserva la filosofia del rendiment, però està molt enfocat a luxosos i llargs viatges. Al maleter hi cap tot aquest equipatge, així que si teniu una mica més de 300.000 eurets i voleu viatjar per tota Europa amb estil, ja podeu passar per Cars Gallery.